En la Primera Guerra Mundial trobem dos grans bàndols. El primer bàndol format per Gran Bretanya i França i l'altre, Alemanya. La regió palestina estava governada per l'Imperi Turc Otomà, que va tenir la mala idea d'aliar-se amb Alemanya en la Primera Guerra Mundial. Com a conseqüència de la seva derrota, l'Imperi Alemany va haver de cedir aquests territoris a França i Gran Bretanya, i aquests se'l van repartir entre ells. La Primera Guerra Arabo-Israeliana, o també coneguda com a Guerra de la Independència o de l'Alliberament, va sorgir l'any 1948. Va ser el primer conflicte d'una sèrie de guerres, on s'hi va enfrontar l'estat israelí i els seus països àrabs veïns. Al 1922, a la població de Palestina hi predominaven els musulmans, seguit de 80.000 jueus, 70.000 cristians i 100.000 d'altres cultures. A partir d'aquell any es va veure una entrada gradual de jueus que escapaven de la situació europea. Aquests jueus buscaven un estat israelià en contra del que opinava la població àrab local. A mitjans de maig de 1948, el mandat britànic de Palestina va acabar i va començar la Primera Guerra Arabo-Israeliana. El 14 de maig de 1948, d'acord amb la decisió de l'ONU el 29 de novembre de 1947, l'estat d'Israel va declarar la seva independència. En la nit del 14 al 15 de maig, Tel Aviv és bombardejada per avions egipcis. La guerra entra en la fase ofensiva directa. 5 estats àrabs, Egipte, Líban, Síria, Jordània i l'Iraq, van atacar i van envair el jove estat jueu. La Guerra de la Independència va ser dividida en 39 operacions diferents, que van tenir lloc des de la frontera amb el Líban, al nord fins a la península del Sinaí i Elat, al sud d'Israel. Al març de 1949, l'operació Ouda va permetre a Israel prendre el control del desert de Negev fins a Eilat. El 7 de gener de 1949, després de 13 mesos de guerra, incloent 61 dies de combat continu, es va establir l'alto al foc. Des del 24 de febrer al 20 de juliol de 1949 es van signar acords de pau amb Egipte, el Líban, Jordània i Síria successivament. Iraq es va negar a signar aquests acords, va retirar les seves tropes i va deixar el control de Judea i Samària i de Jordània a la regió àrab. Segona Guerra Arabo-Israeliana. Aquesta guerra va tenir lloc entre octubre i novembre del 1956 i és definida com la Guerra de Suez. L'orientació nacionalista i revolucionària de Nasser comporta que, com un símbol de les reivindicacions contra el colonialisme, s'enfronti a l'antiga metròpoli colonial, Anglaterra. El 1954 es va signar un acord per a l'evacuació del canal per a Anglaterra i el juliol del 1956, unit a les necessitats econòmiques per a la construcció de la presa d'Assuan, Nasser va nacionalitzar el canal de Suez. Aquest fet va motivar que després de l'elaboració d'un pla militar combinat entre Israel, Gran Bretanya i França, aquests tres països ataquessin militarment a Egipte, el que va provocar la reacció àrab i es va transformar en la Segona Guerra Arabo-Israeliana, o la Guerra de Suez. Guerra dels 6 dies, Tercera Guerra Arabo-Israeliana. Després de la Segona Guerra Arabo-Israeliana, la imatge del president egipci Nasser es va enfortir en tot el món àrab, augmenta el nacionalisme i els desigs de revenja contra Israel. La Guerra dels 6 dies va enfrontar Israel amb Egipte, Jordània i Síria, els quals tenien el suport d'Iraq, Kuwait, l'Aràbia Saudita i Algèria. El conflicte va esclatar com a conseqüència del continu enfrontament arabo-israelià. Egipte va blocar el golf d'Aqaba, ruta vital per a la navegació israeliana, acte que Israel va considerar una agressió. Les possibles amenaces d'agressions es van iniciar el 5 de juny amb un atac preventiu israelià que va destruir la capacitat aèria dels estats àrabs. Les tropes israelianes van avançar ràpidament, van ocupar la franja de Gaza i van assolir el Sinaí. Al mateix temps, lluitaven contra els jordans a la part antiga de Jerusalem i avançaven cap a Síria. Quan van acabar els combats, el 10 de juny, Israel controlava tota la península del Sinaí, la franja de Gaza, Cisjordània, amb la totalitat de la ciutat de Jerusalem i els estratègics alts de Golan a Síria. Guerra de Yom Kippur, Quarta Guerra Arabo-Israeliana. El 1973, Egipte i Síria es van unir en una guerra contra Israel, per tal de recuperar els territoris que havien perdut el 1967. El 6 d'octubre, data del Yom Kippur, el dia del dejuni sagrat per als jueus, tots els estats àrabs van iniciar una ofensiva per sorpresa contra les tropes israelianes en els territoris ocupats. Síria als Alts del Golan i Egipte al Sinaí. Els sirians, amb el suport de les tropes jordanes i iraquianes, van progressar inicialment pel nord, però cap a l'11 d'octubre havien estat rebutjats i l'exèrcit israelià va avançar vers Damasc.
Al sud, les tropes egípcies van traspassar el canal de Suez i s'endinsaren uns 10 quilòmetres en el territori del Sinaí ocupat per Israel, abans que fossin aturades. El 16 d'octubre, l'exèrcit israelià va contraatacar i va envair territori egipci. El 19 de novembre de 1977, el president egipci Anwar Sadat reconeix l'estat d'Israel en un discurs davant el Parlament israelià a Jerusalem. Al setembre de 1978, Egipte i Israel signen els acords de Camp David, en els quals estableixen un marc de treball per a la pau del Pròxim Orient. Inici de la primera intifada, revolta popular. La primera intifada és el nom donat a la revolta palestina que va esclatar a la fi de 1987 en Cisjordània i a la Franja de Gaza. Aquest conflicte va tenir lloc entre el 8 de desembre de 1987 i l'anomenada Conferència de Madrid de 1991, tot i que algunes fonts situen el final de la revolta el 13 de setembre de 1993, quan s'assignaren els acords d'Oslo. Conferència Internacional de Pau per a Orient Mitjà a Madrid. Aquesta conferència va establir les bases, les condicions i el calendari per a les futures negociacions i va inaugurar el principi de pau per a territoris. Com a conseqüència de la Conferència de Madrid, les converses es van establir de dues formes, un conjunt de converses bilaterals i uns grups de treball multilateral. Acords d'Oslo s'estableixen territoris autònoms i es negocia la creació d'un estat palestí. Els acords d'Oslo són el resultat d'un procés de negociacions secretes entre negociadors israelians i palestins per posar els fonaments d'una resolució del conflicte israelià-palestí.